Som a casa d'en Miquel a 2:15 del vespre. El Miquel és solter, té 29 anys, està mort de fam. Obre la nevera i no té absolutament res. Sí, atenció, un ou, es pot fer un ou ferrat. El Miquel agafa la paella pel mànec, conscient de que aquest pot ser el partit de la seva vida. Encén els fogons i tira un bon raig d'oli a la paella. L'oli s'està escalfant a poc. El Miquel es mira l'ou, l'examina concentrat pensant per quin lloc l'obrirà. I atenció, perquè l'oli ja està calent i fumeja un pèl. El Miquel pica l'ou amb el canto de la taula, s'ha fet una esquerda, l'obre amb els dits. Atenció, perquè el llença la paella. No s'ha trencat. L'ou es comença a fer amb normalitat. El Miquel hi afegeix sal. Ja tenim ou ferrat. El Miquel es prepara per sucar i pa. El treu de la paella. Final. Ja tenim sopar, ou ferrat amb pa. Qui no es conforma és perquè no vol.